Bueno, és l'últim partit de la primera volta, agafem un avió, anem a Tenerife, temperatures diferents, un equip que no està en dinàmica bona, està a la part baixa i bastant enfonsat, marxant moltes jugadores, una primera volta molt complicada per ells i per tant a nosaltres això ens podria donar una sensació de relax, de viatge, de plaer, de vinga ens anem a Tenerife, bueno, anem a ser serios, anem a pensar en els nostres objectius, que és primera posició en la primera volta de la lliga regular i anem a buscar la victòria el màxim de bé possible, amb la major diferència de punts possibles i fer un bon partit allà. Respecte a les baixes, m'agradaria saber si l'únic comptaran totes les jugadores demà o es preveu alguna baixa? No, en principi estem bé, hi ha casos de refredats i coses de grips d'aquestes que estan havent-hi que ens creen algun dubte, però hem recuperat a la 20 en l'últim entrenament abans de marxar, per tant, en principi les jugadores disponibles i anem al 100%.